Aquesta sèrie està basada en fets reals. Existeix poca documentació sobre els segles IX i X, per la qual cosa els especialistes sovint han interpretat els fets de manera diferent. Els noms dels personatges són reals, el vestuari, les armes i els decorats s'han triat seguint criteris de rigor històric. I en el capítol anterior, Guifré el Pilós és nomenat comte l'11 de setembre de l'any 875. El títol li ha estat concedit pel rei franc Lluís el Tartamut. L'imperi franc viu un moment de revoltes internes i atacs externs. El rei encarrega a Guifré que mantingui l'ordre als comtats de Barcelona i no incomodi els musulmans del sud. Però Guifré es troba una societat dinàmica que avança colonitzant terres de frontera. No eren terres vostres. Comite, no eren de ningú. I a sobre teniu l'arrogància de demanar-me que us otorgui cartes de poblament? Guifré dubta entre obeir el rei o protegir el seu poble. Tu ets aquí i el rei està molt lluny. Per què has vingut si no és per liderar aquesta gent? Per un còmite només hi ha una cosa pitjor que la mort. El menyspreu. Finalment, opta per fer costat a la pagesia, que s'expandeix pels territoris de la Catalunya central. Els andalusins de Lleida, liderats pel Caïb Luc, veuen aquest avenç com una greu amenaça. Però Guifré atorga cartes de poblament i s'apropa al Solsonès. La guerra és inevitable. Guifré ha mort, i la situació que deixa és gravíssima. L'exèrcit comtal ha estat derrotat. Els musulmans fa dies que ronden Barcelona. Estem per un assalt imminent. El moment és tan crític que els habitants de la zona han hagut de refugiar-se a la ciutat, protegits per les muralles. Pots enfundar, Sunyer. Ja retiren.
Mancat de subministres, l'exèrcit musulmà es retira. Ara, per fi, els 5 germans poden afrontar la qüestió successòria. Guinegilda i els seus fills van heretar tradicions godes. I a les famílies godes no existeix la figura de l'hereu. Els gots reparteixen l'herència a parts iguals entre els seus fills. A Miró li va tocar el comtat de la Cerdanya, Sonifred, Urgell. Radulf va obtenir un títol no menys important, el bisbat d'Urgell, i a Guifré Borrell, el comtat de Barcelona. És clar que de vegades l'herència no és prou gran perquè arribi a tothom. En aquests casos, el sistema familiar dels gots pot ser molt flexible. Com que el pare és mort, Guifré Borrell adopta el seu germà petit com a fill. Guinegilda mantindrà la unitat familiar i serà ella l'encarregada de transmetre el llegat de Guifré. Guifré el Pelós, per nosaltres, és el primer comte de la dinastia nacional, encara que ja sabem que el seu pare també va ser comte de Barcelona. Però, és clar, la gran diferència és que Guifré el Pelós encapçala la dinastia en el sentit de comtes sobirans. El que és interessant és que ja des de ben aviat decideixen, els seus hereus, d'alguna forma, els seus fills, decideixen de fer-ne una figura mitològica, mítica gairebé, ja. Decideixen que a partir d'allà es comença. Se senten com que el càrrec és familiar. I no podem dir, en els primers moments, que tal fill governa Barcelona, tal altre governa Cerdanya, que l'altre. Tenim la impressió que hi ha entre ells com un acord per governar plegats els comtats. I això també explicaria que potser el conjunt de germans tinguin en el germà gran una certa devoció com a encarnació del pare difunt. El que fa Guifré quan passa el poder als seus fills és una cosa natural en un moment en què a la cort franca és un moment molt convuls perquè hi ha un rei usurpador, que no és el rei legítim de la nissaga de Carolíngia, però quan aquest rei marxa, perquè de fet mor, i accedeix al poder un carolingi com és Carles el Simple. En aquest moment, la clàusula de la Capitulat de Quercy, que el rei havia o podia, reservava el dret de confirmar, encara és vigent, però hi ha un problema fonamental en tot això, que és el que genera que, a un moment donat, els càrrecs comtals es transmetin familiarment. Tot depèn de la potència del poder central. Hi ha una nova situació no explícita de Catalunya, però sí que en un dels primers llocs que passa és a Catalunya, de que en desaparèixer el comte, el fill del comte reprèn l'autoritat del pare, però, clar, ha de ser ratificat també pel rei d'alguna manera, o per l'emperador d'alguna manera. He decidit presentar-me davant del rei. Aniré a Tours. No hi vagis, per l'amor de Déu, Guifré. Et matarà. El rei et matarà. Estimada, mentre el rei no em reconegui com a còmite, no sóc còmite. No sóc res. Té raó, gran senyora. Si el rei no convalida el seu títol, podria declarar-lo rebel i ajusticiar-lo. I no se t'ha ocorregut que parlant per Barcelona ho fas en nom de tots els comtats del sud dels Pirineus? Si vas a Tours i el rei no et reconeix el títol de comte i et mata, també matarà els teus germans. Guifré deixa els seus comtats als seus fills. Guifré Borrell és el principal hereu.
Però hi ha altres comtats a dins de la marca hispànica i les relacions no sempre són bones. Un dels casos més flagrants amb aquest aspecte és el comte Sunyer d'Empúries. És un personatge interessant, molt contradictori, perquè el veiem en un primer moment sent legitimista, estant molt d'acord amb la cort franca, i en un determinat moment el veiem fent un gir. El que has de fer és no fer res. Mira'm a mi, faig el que vull a Empúries i ningú em diu res. No, cosí. Els nostres comtats són massa petits per enfrontar-nos al rei, però massa grans com perquè ens ignorin. Saps per què el teu pare et va llegar el títol de comte? Perquè podia. Quan va morir, el tron reial era en mans d'un usurpador. Era lògic que transferís el títol de comte. Però ara governa un rei legítim, poderós i temible. El títol de comte de Barcelona és seu, no teu. Et matarà, cosinet, per donar exemple. I abans de fer-ho, et buidarà els ulls i et tallarà la llengua. Jo diria que el comitè d'Empúries el guia un interès més terrenal que moral. Potser tem un altre comitè just i poderós que limiti alguna de les seves activitats. Com ara la pirateria. No sóc pirata, sóc corsari. Tinc patent de cors i en coneixeu perfectament la diferència. La pirateria ofèn els nostres veïns musulmans i és una amenaça per a la pau. Però s'ha d'admetre que el comitè d'Empúries és ben equànime. Pirateja per igual a moros i a cristians. Vos, arquebisbe Arnús i jo, tenim assumptes pendents. L'arquebisbe Arnús, en aquest moment, que és l'arquebisbe de Narbona, en aquest moment és un personatge important, és un personatge que prové de la cort franca, és un franc que és destinat a Narbona per refermar el ritual franc i una estabilitat en aquest territori. Narbona era la capital eclesiàstica de la regió coneguda com a Septimània o Marquesat de Gòtia. L'arquebisbe de Narbona era el màxim referent religiós dels comtats de la marca hispànica. Cosinet, si per consellers tens dones, bisbes i criatures, acabaràs pixant aigua beneïda, pensant com una dona i tractat com un nen. Abans has parlat de la mort del meu pare. Potser si haguessis enviat els teus homes a la batalla l'hauríem guanyat. I ara ell seguiria viu. Guifré, no hi vagis. Si us plau, no hi vagis. Arnús, acompanyeu-lo i reseu per ell. Prometeu-me que vetllareu per ell. No patiu, gran senyora. Compartiré el seu destí. Si de mi en depengués, el patiria per ell. Als segles IX i X, les dones tenien una importància molt gran en la vida social, econòmica i política en els comtats catalans. Això era degut a que aquí regien plenament les lleis del Liber Iudicum, que és les lleis elaborades pels visigots a Toledo, quan existia el regne visigot de Toledo, al segle VII. Això explicaria que en els comtats catalans algunes comteses governessin realment com els seus marits. Una vegada morta el comte i viudes, elles es mantenen dins de la cort, les veiem cuidant els fills que encara són petits, no pel fet d'enviudar, queden relegades en una altra banda i desapareixen del mapa. Les lleis visigodes eren les lleis d'un poble, el poble... Eren unes lleis influenciades pel dret romà, però també per les costums germàniques. I en el món germànic, més que en el romà, les dones tenien drets, autèntics drets. Però tenir drets no treu la por. Les notícies que arriben de la cort franca són inquietants. L'imperi carolingi té massa enemics, que ataquen sense treva. El rei, que acaba de recuperar el tron, ha de mostrar cada dia la seva fortalesa i Guifré Borrell ho sap.
Aniràs a Tours a veure el rei? Sí. I què passarà? El més probable és que el rei em mati. Però potser accepti reconèixer el meu títol de còmite de Barcelona. Hem d'intentar-ho. He tingut una idea. Vindré amb tu. Veuràs, Sunyer. El nou rei és molt poderós. Diuen que és el rei més poderós des de Carlemany. I també diuen que no té gaire bon caràcter. Encara que m'acompanyessis, no podries fer-hi res. Però, encara que sigui un rei, matar-ne dos li costarà més que matar-ne un. Això és cert. Molt cert. Mentre Guifré Borrell prepara el viatge a la cort que hauria de ratificar el seu títol, alguns comtats viuen al marge del poder comtal i del poder reial. Tenint en compte que l'Empordà, el comtat d'Empúries, no es pot expandir perquè està tapat pel comtat de Girona, doncs s'ha d'expandir per mar. Empúries, ja des de la baixa romanitat, havia esdevingut una potència marítima rellevant. Les naus del comte d'Empúries havien arribat fins a Mallorca i practicaven la pirateria en tot el que seria el mar català, amb una pirateria o cors, diguem. Potser també el comerç, però a l'època la diferència entre comerç i pirateria feien els barcos el que els hi convenia, el que podien. I en el curs d'aquestes accions sembla que va arribar a terres d'Almeria i, en tot cas, de la costa del sud-est de l'Àndalus, on va tenir algunes topades amb els musulmans, i topades que molt sovint acabaven després amb pactes, amb acords, amb negociacions. És curiós i important, perquè ens mostra que a principis del segle X ja hi havia una marina catalana en funcionament, una petita, i que un comte català, que nosaltres ens els imaginem gent de terra endins, i diríem de secà, i de senyors de pagès, doncs no, també eren pirates. M'han excomunicat a mi. El papa de Roma m'ha excomunicat a mi. Arnost. Això és obra d'Arnost. Arnost. L'excomunió, en aquest context, és una arma que té les elits eclesiàstiques per equilibrar-se amb les elits civils. I l'altre el que li ha de fer és demanar-li perdó d'alguna manera o altra. Amb quins conceptes li demana perdó? Segurament serà amb cessió de terres o amb construcció d'esglésies. Sa Majestat us rebrà al pati. Estem en mans de Déu. Jo diria que estem en mans del rei dels francs. No és tant el Carles, el rei Franc Carles, que està esperant que el bon Guifré Borrell li juri el càrrec, sinó possiblement és Guifré Borrell que va jurar el càrrec per sentir-se recolzat per part del rei Franc. Guifré el Borrell té al darrere els seus germans, que continuaran governant, si més no. I estan molt lluny, estan a la frontera. I que un comte de la frontera tan llunyana vagi a jurar-li fidelitat, jo crec que el monarca, i amb això ja hi compta Guifré el Borrell, el rebrà amb els braços oberts. Venen soldats. Si tenim present que la gent mor molt jove,
probablement també arriben els càrrecs molt joves i en aquella època ja es deu considerar molt normal que un adolescent de 14 anys ja sigui rei i no sigui considerat un nen. Guifré Borrell, de Barcelona. Fa temps que t'esperàvem. Deus voler saber què faré amb tu, oi? La meva voluntat és que et tallin la llengua. La meva voluntat és que et treguin els ulls. I la meva voluntat és que et dessagnis fins la mort. Per traïdor i per rebel. Aquesta és la meva voluntat. Majestat, el comitè ha mantingut l'ordre a la frontera i és lleial a Déu. I el rei. He dit que aquesta és la meva voluntat. Però encara no he dit res de la meva decisió. La meva decisió. Si mato el traïdor, hauré de matar els germans del traïdor, perquè naturalment buscaran venjança. Si mato els germans, hauré de matar la família dels germans. Això és matar molta gent. Em buscaria una guerra. Petita, però guerra. El meu exèrcit està massa ocupat en els vikings. Realment, sembla que no hagis vingut sol en aquesta audiència. Guifré Borrell, de Barcelona. D'acord. La meva decisió, infinitament magnànima, és la de confirmar-te en el càrrec de comte de Barcelona. Ho seràs des d'ara fins la mort. Així que ara, congratula't, acata i retira't. No. No? No què? Què no? Teniu raó, majestat. No he vingut sol. Amb mi han vingut tots els meus, els vius i també els morts. El meu pare en morir em va llegar el comtat. I quan jo mori, el llegaré al meu successor. Seré còmita així, o no ho seré? Quina cibada us donen al sud dels Pirineus! Vos mateix ho heu dit. No podeu matar tanta gent. I sobretot, no podeu matar els morts. Impossible! Aquesta gent és impossible! Impossible! Jo crec que hauria estat bastant inversemblant que es trobés en una situació d'hostilitat. I això perquè el rei carolingi, que governa a finals del segle IX, o més ben dit, això ja és principis del X, té una força molt relativa. La força li ve de la fidelitat que la noblesa li dona. I ell deu tenir un control, i encara relatiu, sobre les terres del centre i nord de França. Però les terres del sud se li escapen a la pràctica. I que un comte català de les terres tan llunyanes hi vagi, el rei no gosarà empresonar-lo, perquè es trobarà que els comtats catalans se li han fet ja independents immediatament. És a dir, aquí governen els germans de Guifré, a la pràctica. Per tant, Guifré té les espatlles... Guifré Borrell, em refereixo al fill gran de Guifré, però jo diria que té les espatlles cobertes quan va anar a visitar el rei. I el rei no fa altra cosa que confirmar-lo en el càrrec. Després ja no hi anirà cap més, ja no caldrà, ja se senten plenament sobirans. Abadal en deia, és la marxa a la sobirania. És com una marxa, un procés. Amb Guifré Borrell, tenint en compte que és comte de Barcelona i Besalú Cerdanya ja estan el seu germà, pren importància Barcelona com a seu principal i capital de comtat i també possiblement, sent ell el primogènit, en l'amalgama de comtats diferents que hi havia abans juntats en Guifré, també el comtat de Barcelona comença a prendre un paper preponderant.
Tot i el seu poder, l'imperi carolingi està en decadència. A partir de Guifré Borrell, els reis francs ja no tindran el control dels comtats i començaran el seu camí. Les zones perifèriques, sobretot, agafaran cada vegada més força. Els que són comtes per designació de l'emperador tindran cada vegada més poders i acabaran usurpant el poder, d'alguna manera, de l'emperador. I això passa sobretot a les zones febles, a les zones de frontera, a les zones llunyanes. En el cas de Catalunya passa precisament això. És a dir, una zona més enllà del Pirineu, acarada amb un espai complicat, amb conflicte permanent, en situacions de tensió militar i social, els responsables d'aquesta zona, atès que el poder està allunyat, tindran cada vegada la tendència a apropiar-se de tenir més capacitat i són gent decidida, a més. En el moment en què hi ha menys control per part de les elits administratives carolíngies, aquests comtes a nivell local van traspassant el poder dintre de la seva mateixa família amb una successió més o menys directa. Quan mort el pare Guifré el Pelós, aquest germà petit és massa petit com per incorporar-lo al govern i ha de quedar en mans d'algú. Aquest germà petit és Sunyer i queda en mans del germà gran, Guifré. Guifré no va tenir fills mascles, va tenir una filla només, i va acabar deixant el seu càrrec de govern, el seu càrrec, sí, la seva àrea de sobirania, ja, jo diria, Barcelona, Girona, Osona, en el germà petit. Pareu aquí. Els homes de Déu també tenen necessitats. Què voleu? Sóc un serf de Déu, jo. No duc res a la bossa. Aquell qui ens envia no vol la vostra bossa. Sabem que l'arquebisbe és assassinat mentre estava anant cap al sud a una reunió que tenien amb els altres bisbes i doncs a mig camí és assassinat, li tallen la llengua, li treuen els ulls, bé, li fan tota una sèrie de coses molt doloroses i doncs acaba mort al mig del camí. Aquí ho teniu. Ets un valent. Boba, dona-li raïm de l'Empordà. Guifré Borrell va arribar al poder en unes circumstàncies prou difícils. Va contenir els musulmans, va enfortir Barcelona i, per sobre de tot, va aconseguir que el rei franc reconegués el dret dels comtes de Barcelona a escollir el seu successor. Després de Guifré Borrell vindrà el comte Sunyer. Però això ja és un altre conte.
I en el següent capítol, Sunyer, el nou comte de Barcelona, ha crescut i s'ha tornat un home ambiciós, disposat a engrandir tot el territori comtal. Avesat a la guerra, Sunyer esdevindrà el terror dels andalusins. Què m'estàs dient? Tota la seva obra de govern estarà dirigida a llegar un comtat pròsper al seu primogènit Armengol.